Bon dia a tothom. És el segon Consell Nacional que fem després de les eleccions catalanes. En l'anterior Consell Nacional saludàvem alguns dels nous diputats que ens acompanyen en aquesta aventura extraordinària d'anar a fer la independència. Recordo que saludàvem en Antoni Comín, saludàvem el Shakir El Homrani, avui saludem altres diputades que també ens acompanyen, la Magda Casamitjana, la Carme Forcadell, que serà presidenta del Parlament de Catalunya, i em sembla que aquestes salutacions són en gran mesura primer una qüestió de plaer, poder saludar tota aquesta gent, són una formalitat també, però són també el millor dels símptomes de que estem en un procés, de que estem en un projecte, que estem en un projecte independentista i en un projecte de justícia social, que estem en un projecte per construir la nova república catalana en el qual cada vegada som més gent que venim de llocs molt diversos però que compartim un objectiu, que compartim una voluntat, que compartim un mandat democràtic que és el mandat del 27 de setembre. El mandat del 27 de setembre és claríssim. Fins al 27 de setembre al Parlament de Catalunya hi havia 24 diputats que es havien presentat amb un programa explícitament independentista. Ara, en lloc de 24, en tenim 72. Per tant, l'independentisme ha triplicat en el Parlament de Catalunya. Mai hi havia hagut una majoria absoluta independentista en el Parlament de Catalunya, malgrat que és evident que nosaltres ens hi havíem esforçat tant com havíem pogut durant tot el temps. Afortunadament, ara, en aquest esforç s'hi ha sumat molta altra gent i tenim 72 diputats independentistes al Parlament de Catalunya. El mandat, doncs, és claríssim. El plebiscit, doncs, està guanyat. Vam guanyar el plebiscit del 27 de setembre. El vam guanyar amb diputats i el vam guanyar amb vots, clarament, perquè els vots del sí superen de llarg els vots del no. I en qualsevol referèndum el que es comparen són els vots del sí amb els vots del no. I el que hem de fer és ser conseqüents amb aquest mandat democràtic, independentista, amb aquest mandat democràtic de justícia social que els ciutadans ens van donar. Aquest mandat comença a implementar-se a partir de la setmana que ve, en concret del dilluns que ve, de demà passat, i es concreta amb la Constitució del Parlament, un Parlament de majoria independentista, amb una mesa que serà de majoria independentista i, per tant, amb una voluntat molt clara, evidentment, d'impulsar sempre, com no pot ser de cap altra manera, la democràcia, perquè abans que independentistes som demòcrates, i al mateix temps també amb la voluntat clara de que el Parlament, en funció del mandat dels ciutadans i en funció de la majoria que té, sigui un instrument més en el procés de fer avançar aquest país cap allà on els ciutadans ens ha dit que volien avançar. Per tant, anem fent, anem caminant, anem treballant, segur que voldríem anar molt més ràpid del que anem. Aquells que som independentistes des de fa molts i molts anys, gairebé des de tota la vida, és evident que voldríem haver arribat aquí fa molt de temps, però també és cert que el temps s'ha d'administrar per obtenir els millors resultats. I aquests resultats, afortunadament, són uns resultats que comporten equilibris complexes. I dic afortunadament perquè això ens obliga a tots, obliga a totes aquelles formacions polítiques que amb una candidatura o amb una altra estem implicats en aquesta majoria parlamentària independentista. Estem convençuts que hi estem tan obligats que el mandat és tan clar que finalment hi haurà acord per tot. Acord per constituir la mesa del Parlament i acord per tots els altres aspectes que hem d'anar acordant en les properes setmanes. I nosaltres, que amb tota la modèstia, però també amb tot el convenciment, ens trobem d'alguna manera o altra enmig d'aquest ventall amplíssim de l'independentisme, que ens trobem al mig des de moltes perspectives, ens pertoca ajudar, posar oli a tots els engranatges, i això és el que fem cada dia. I precisament per això podem, i em sembla que tenim també l'obligació de cridar a la responsabilitat de tothom, una responsabilitat de tothom que estem convençuts que no cal que nosaltres la recordem perquè tothom la tingui ben present i que, per tant, tots els altres actors que estan implicats en aquest procés de negociació tindran tota la responsabilitat que pertoca i que, per tant, al llarg de les properes setmanes no només tindrem una mesa del Parlament, sinó que tindrem un govern de Catalunya
que estarà compromès amb les mesures de xoc social, que estarà compromès amb l'inici del procés constituent i que estarà compromès, evidentment, amb la independència del nostre país. Un procés constituent que, com hem dit moltes altres vegades, i em sembla que sempre és oportú recordar-ho, és una eina fonamental en l'aprofundiment democràtic, una eina fonamental en la participació dels ciutadans, que torna a ser una via per la qual els ciutadans podran fer sentir la seva opinió, la seva veu i la seva paraula. I és també un mecanisme d'ampliació de majories. Nosaltres volem les majories més àmplies possibles, les majories més reforçades possibles, i el procés constituent és una invitació permanent a moltes formacions que no són explícitament independentistes a comprometre's en el procés de construcció de la nova república social, de la nova república compromesa amb els drets dels ciutadans. Per tant, no desaprofitem mai l'ocasió de recordar-ho. El procés constituent que s'ha d'iniciar en aquests propers dies, és una peça central en l'aprofundiment democràtic, en la participació dels ciutadans i en l'ampliació de les majories democràtiques compromeses en el camí de construcció de la nova república. És amb aquesta voluntat, sempre amb aquesta voluntat, sempre amb la voluntat de construir les majories més àmplies possibles, que cal entendre tot allò que hem fet al llarg dels darrers anys. I aquí parlo estrictament com a partit polític. Tot allò que ha fet Esquerra Republicana des de fa molts anys, en particular en els últims 4 anys, és per ampliar les majories democràtiques que ens han de permetre implementar allò que els ciutadans ens han mandatat. I ho hem fet acostant-nos i apropant-nos i deixant-nos acostar i estimant-nos amb tota aquella gent del Partit Socialista que continuen sent socialistes i que saben que la seva manera de fer allò que sempre han volgut fer és des d'un nou espai, electoral i des d'una nova majoria democràtica. Ho fem també amb gent que ve d'altres formacions polítiques i amb gent que ve de molts espais socials del nostre país, dels espais sindicals, dels espais cívics i dels espais culturals. Ho fem, doncs, en tots els àmbits. Reforcem aquesta majoria. I ho fem sempre, i em sembla que està bé recordar-ho de tant en tant, ho fem sempre des d'una voluntat de molta generositat. Esquerra Republicana fa molts anys que demostra la generositat del partit en la voluntat de la construcció d'un projecte nacional i social de majories, i ho hem fet en les eleccions europees, en les eleccions municipals, en les eleccions catalanes, obrint constantment les nostres llistes a gent que ve de tot arreu i que té clar on vol anar. Aquest és el que dona sentit, tot això és el que dona sentit al que estem fent. Aquesta voluntat de sumar, aquesta voluntat de construir una majoria el més àmplia possible és el que dona sentit a tots els nostres esforços. I això és el que ens ha de caracteritzar també en les properes setmanes, també en el futur a mitjà i a llarg termini. Això és el que ens ha de caracteritzar en tots els àmbits en els quals tinguem capacitat de decisió. En el govern i en qualsevol procés electoral, en les relacions amb la societat i amb les decisions que prendrem des del Parlament de Catalunya. I aquest és l'únic nord que ens guia. Sumar, construir majories, obrir-nos a aquells espais que encara no comparteixen amb nosaltres tots els objectius, però estem convençuts que els poden compartir, allargar-los i permanentment la mà, sempre la nostra mà estesa a tots aquells espais que encara no conformen aquesta majoria parlamentària tan clara que ja tenim, però que estem convençuts que hi poden ser en el futur. Per tant, totes les decisions que prendrem en les properes setmanes estaran guiades per la mateixa voluntat i pel mateix objectiu que han estat guiades en els darrers anys. Voluntat de majoria, generositat per part d'Esquerra Republicana envers tot el nostre entorn, envers tot el nostre espai, perquè en definitiva és la generositat que Esquerra Republicana sempre posa al servei del nostre país, de la nostra societat i dels nostres ciutadans. Moltes gràcies.